què passa? Benvinguts i benvingudes una setmaneta més aquí a la secció de cinema i tecnologia de Metadata. Com ja sabeu, aquí pel·lícules a l'aparato i de fet avui no estem sols. Mireu, si faig així... Saluda aquí. Preciós. Deixarem que descansi aquí darrere una estoneta, que no dorm prou hores al dia. No està prou hores tirat pel sofà i pel llit dormint a totes hores, no. Com ja sabeu, aquí sempre parlem de coses que relacionen el cinema i la tecnologia, que, com heu pogut anar veient, en són moltíssimes. Però un dels formats de vídeo que més m'agrada fer és el d'avui. Avui us recomanaré o una sèrie o una pel·lícula tetxi de cada plataforma. És a dir, tinguis la plataforma que tinguis, o si en tens vàries, hi haurà una recomanació per tu. Com a mínim una. Com a mínim una. I com ja sabeu, sempre m'agrada començar per la casa on moren les idees. De Netflix us recomanaré una minissèrie. Per tant, si ets d'aquestes persones que li encanta fer-se una marató i a deixar-ho acabat i que no hi hagi 300 temporades, és la teva sèrie. Es tracta de El codi que valia milions. Una sèrie alemanya, està basada en fets reals i ens situa als anys 90, on un hacker berlinès va trobar la manera d'aprofitar-se dels satèl·lits de la NASA per poder generar mapes amb vistes aèries de la Terra. I el primer que penses és Google Maps. Doncs sí, no estàs equivocat, però què passa? Que l'algoritme que va fer servir aquest noi berlinès el va copiar Google per crear Google Earth. I aquesta de Billion Dollar Code ens explica la història de com aquest noi va trobar la manera de fer-ho, de com va veure que Google li passava la mà per la cara i la demanda i tota la part judicial del tema. 4 capítols d'aproximadament una hora, perfectes per un diumenge de ressaca. D'Amazon Prime Video us vull destacar una pel·lícula una miqueta més antiga, d'aquelles que té la plataforma de fons d'armari i que costa trobar-la. Una pel·lícula del 1983 protagonitzada per Matthew Broderick. Cap als de la meva generació estic convençut que sempre serà l'Inspector Gadget. Es tracta de War Games, jocs de guerra. Trobo que és molt interessant perquè el protagonista, en David, és un informàtic expert que és capaç de saltar-se els sistemes de seguretat i desxifrar-los. Bueno, és un màquina. Però de cop, sense voler-ho, es connecta a l'ordinador del Departament de Defensa dels Estats Units. A partir d'aquí, tant el protagonista com la seva parella i un company també informàtic hauran d'anar a contrarrellotge per mirar d'evitar la Tercera Guerra Mundial. D'HBO Max us porto directament una trilogia que, des de fa poquet, és una... no sé com es diu, que té una quarta pel·lícula i tot. En el seu dia ens va rebentar el cervell i és ni més ni menys que la saga de Matrix. De fet, una de les coses que vull destacar sí o sí és que a HBO Max totes les pel·lícules de Matrix estaran en català. Ara mateix tan sols hi ha la 2 i la 3, però la 1 s'està acabant de restaurar i la 4 s'estrenarà directament en català a la plataforma aquest Nadal. Ell de Matrix és una pel·lícula que uneix la tecnologia també en el moment, no? Principis dels 2000. Bueno, de fet, la primera crec que és del 99. En allà ja ens estàvem tornant bojos amb l'internet que començava a treure el caparró i Matrix ens va fer volar-nos el cap. Tecnologia, religió, psicologia... Una saga amb 1.000 milions de lectures diferents que va marcar un abans i un després en el cinema, tant per la història que explicava, per com l'explicava i com estava rodada. O tu no vas flipar la primera vegada que vas veure això. Recordeu, a final d'any ja estaran totes disponibles en català a HBO Max. Mireu, de Filmin, la pel·lícula que us porto ja només amb els actors que hi apareixen no voldreu deixar de veure-la. A banda que és una molt bona joieta dels 90. I qui era el rei dels 90? Efectivament, Bruce Willis. I atenció amb un joveníssim Brad Pitt en un dels seus primers papers i que el va catapultar a la fama. I dirigida per Terry Gilliam. Es tracta de 12 amigos. Any 2035, que ara fa gràcia perquè està aquí a la cantonada. Després d'una pandèmia d'un virus assassí que ha matat a milions de persones, que això ens sona bastant també ara ja, tots els supervivents es refugien en comunitats subterrànies. Amb tot això, un presoner, el nostre Bruce Willis, s'ofereix voluntari per viatjar al passat a buscar una mostra d'aquest virus perquè els científics d'avui dia puguin desenvolupar una cura. I en aquest viatge al passat començaran totes les aventures. Una pel·lícula considerada de culte que no us podeu perdre i que, evidentment, havia de ser a Filmin. De Disney Plus destacarem la pel·lícula més nova de tota la llista. De fet, ara mateix farà l'any que es va estrenar. Jo va fer rebentant cinemes i amb doblatge en català. A Disney Plus hi podrem trobar Avatar, el sentit de l'aigua. Aquesta segona part d'Avatar que tant soroll va fer i que ha arribat a números increïbles i que més de 10 anys després se'n seguia explicant la història dels Navy i companyia. Igual fer la sinopsis d'Avatar és una mica absurd a aquestes alçades, però em venia molt de gust portar-la en aquesta llista, primer de tot doncs perquè us assabenteu que està a Disney Plus, que potser no ho sabíeu, que hi és en doblatge en català, que la podeu gaudir amb doblatge en català des de casa, i a més crec que la temàtica de la que parla, no, aquesta lluita de l'home contra la naturalesa, la tecnologia, em sembla que s'hi escau moltíssim i si ja a més tenim en compte doncs, tots els avenços que ja n'hem parlat en algun altre vídeo aquí en el canal que han arribat a través d'aquestes pel·lícules d'Avatar, la gravació d'efectes especials sota l'aigua i el tractament de la mateixa durant la pel·lícula. Crec que no podia faltar en aquesta llista.
I si hem començat amb una sèrie, també acabarem amb una sèrie. En aquest cas a Movistar us vull destacar Super Pumped, The Battle for Uber, protagonitzada per Joseph Gordon-Levitt i on també hi apareix Uma Thurman. Que es pari el món! Aquesta minissèrie ens explica la fundació de la companyia Uber des de la perspectiva del seu director, qui va acabar sent destituït per un cop d'estat en la sala de juntes. Una de les coses que m'han semblat més interessants és que aquest Super Pumped és una sèrie antològica, que per qui no ho sàpiga és quan les sèries tenen temporades que no tenen res a veure entre elles. Amb la qual aquesta primera temporada explicarà aquesta història d'Uber i en altres temporades parlarà d'altres històries de negocis que hagin afectat a la cultura i hagin estat popular. Doncs au, jo ja, tinguis la plataforma que tinguis, he recomanat pel·lícules, sèries, trilogies... Què més vols? És que de fet, ja que has arribat fins aquí, no et costa res deixar-nos un bon like si t'ha agradat aquest vídeo, que crec que si estàs aquí és que t'ha entretingut lo suficient com a mínim, i si vols estar atent o atenta a tots els vídeos d'aquest tipus que pengem, subscriu-te al canal. I ja si ens deixes aquí als comentaris la teva opinió, si has vist aquestes pel·lícules, si no les has vist, si t'han vingut de gust veure-les, deixa'ns-ho aquí, parlem, ens encanta aquí parlar de cine i de tecnologia, hombre, que no ho veus. I perquè veieu que tant se val el xivarri que faci, aquest aquí dormint. Apa, ens veiem aviat, ciao!